Hola a totes i tots! Sigueu benvinguts a Orienta't, el teu canal d'orientació educativa. Jo sóc Luis Fallos, orientador educatiu a la Comunitat Valenciana. Comencem! Hola a tots i totes! En el vídeo d'avui parlarem del tercer de PEMAR, és a dir, el programa de millora de l'aprenentatge i el rendiment de tercer de l'ESO. Una volta finalitzat el curs o al llarg del mateix, el tutor o tutora, junt a l'assessorament de l'equip docent que us fa classe i el Departament d'Orientació Acadèmica i Professional del vostre institut, potser es posaran en contacte tant amb vosaltres com amb la vostra família i us proposaran l'opció de formar part d'un grup de tercer de PEMAR el pròxim curs. I com que any darrere d'any hi ha molts dubtes per entendre què són aquests grups i moltes voltes us costa prendre aquestes decisions, he pensat fer-hi un vídeo explicatiu perquè conegueu el programa, les seves característiques i fins i tot els avantatges que trobareu a aquests grups front als ordinaris. Així doncs, en aquest vídeo contextualitzarem el programa, és a dir, explicaré què són els grups de tercer de PEMAR i quina és la legislació que els regula, les seves característiques, etc. En primer lloc, hem d'esmentar que els grups de tercer de PEMAR, com em referiré d'ara endavant al programa, són, històricament, l'evolució des d'un caire més inclusiu d'allò que en etapes anteriors s'anomenaven programes de diversificació curricular i que, per sort, han esdevingut a millor. No vull fer així un recorregut històric per a aquells programes de diversificació que ens proposava la LOCSE de 1990, sinó que el que faré serà oferir una aproximació per a que l'alumnat i famílies, principalment, tingueu una visió el més clara i estructurada possible al respecte de en què consisteixen aquests programes. El millor que podem fer és començar per definir el programa i ubicar-lo. Des d'un punt de vista legislatiu, els grups de tercer de PEMAR queden emmarcats dins de les actuacions del PAM, Pla d'Actuacions per a la Millora, conformat per un conjunt d'intervencions educatives per a la millora de la qualitat educativa, l'equitat en l'educació, la inclusió i la millora de les competències de l'alumnat. Aquest PAM inclou altres programes o línies d'acció, com podeu veure a la diapositiva, on hem de destacar el recolzament i reforç a l'alumnat amb necessitats específiques de suport educatiu, el programa de reforç per a quart d'ESO, les mesures de compensació de desigualtats, etc. Com que no vull fer-me pesat en l'àmbit legislatiu, us deixo a la descripció del vídeo una relació de la legislació que cal tindre en compte en matèria organitzativa, curricular i inclusiva que té relació directa amb el tercer de PEMAR. Tot i això, sí que és necessari recordar que les mesures grupals per a l'aprenentatge vinculades a programes específics, com seria el cas dels grups de tercer de PEMAR, són mesures curriculars extraordinàries, catalogades al tercer nivell de resposta per a la inclusió. És a dir, aquests programes s'han dissenyat per a ajudar a l'alumnat que ha presentat algunes dificultats al llarg de la seva escolarització. Així mateix, us ajudaran a obtindre la competència necessària i a aconseguir titular en les mateixes condicions que la resta de l'alumnat. Aleshores, què és el PEMAR de tercer d'ESO per àmbits? La normativa el defineix com un programa d'atenció a la diversitat i inclusió educativa que es troba situat al mateix nivell que el tercer curs de l'ESO. Està dirigit a alumnat que presenta dificultats rellevants d'aprenentatge no atribuïbles, i això és molt important, a la falta d'estudi o esforç, i que té com a finalitat facilitar que tot l'alumnat assolisca els objectius i adquirisca les competències corresponents. Aquest fet és especialment destacable, ja que resulta essencial en l'apartat que parla de dificultats no atribuïbles a la falta d'estudi o esforç, ja que, com veurem més endavant, definirà el perfil de l'alumnat per a aquests programes. Els grups de tercer de PEMAR es podran formar amb un mínim de 12 alumnes i un màxim de 16 alumnes i la seva organització curricular es realitzarà per àmbits. Però, què són els àmbits? Com s'agrupen les matèries per àmbits? Doncs els àmbits consisteixen en agrupacions de matèries impartides per un únic professor o professora, d'una forma similar a l'organització en educació primària.
Amb aquesta organització, s'afavoreix que el professorat pugui tenir una relació més estreta amb l'alumnat i un millor coneixement de les característiques, capacitats i possibilitats d'aquests, i així afavorir el seu procés d'aprenentatge d'una forma el més profitosa possible. Així doncs, d'una banda, l'alumne de tercer de PEMAR cursarà un àmbit lingüístic i social amb una càrrega lectiva de 9 hores setmanals que inclourà valencià, castellà i geografia i història. D'altra banda, tindran un àmbit científic i matemàtic amb una càrrega lectiva de 8 hores setmanals que contindrà biologia i geologia, física i química i matemàtica. Pel que fa a la resta de matèries del currículum de tercer d'ESO, les cursareu de la forma habitual, tenint en compte les possibilitats organitzatives del centre educatiu. A continuació, passaré a descriure els criteris d'accés al programa. Així doncs, podrà incorporar-se al PEMAR de tercer l'alumnat que presente dificultats rellevants d'aprenentatge no imputables a la falta d'estudi o esforç i que, a més, complisca algun dels requisits que podeu veure a continuació. 1. Alumnat que hagi repetit almenys una vegada en qualsevol etapa educativa, que, a més, hagi cursat segon d'ESO i no complisca els requisits per a promocionar a tercer d'ESO. És a dir, alumnat que ha repetit algun curs en primària o secundària i té avaluació negativa, assignatures suspenses, en suficients matèries de segon curs com per a no poder promocionar a tercer curs d'ESO. O també alumnat que es troba cursant per primera volta a tercer d'ESO i no complisca els requisits per a promocionar a quart d'ESO. En aquest cas, es proposaria la repetició en el programa de reforç. Però, tot i aquests són els requisits que marca la normativa, el primer que s'ha de donar és que l'alumne o alumna tinga voluntat, esperit de treball, que s'esforce amb els seus estudis i que mostri interès per aconseguir la titulació i proseguir els estudis. Així doncs, l'alumnat que no presenta una actitud favorable front al treball, que no s'esforça allò que seria desitjable o no mostra cap interès, malgrat les propostes o la intenció que en ocasions poden tindre les seues famílies, molt difícilment podrà ser proposat o proposada per el seu equip docent per al programa. I això és important, ja que sense aquesta proposta cap alumne o alumna podrà anar a un programa de reforç. Per tot, el fet de ser proposat ha de ser entès com un reconeixement, no com un càstig, perquè si els professors o professores valoren que un alumne o alumna s'ha guanyat la possibilitat d'anar al programa, estan reconeixent que és un alumne o alumna que es mereix rebre una ajuda i una atenció especialitzada per aconseguir la titulació i poder proseguir estudis. Així que, si és el vostre cas, aprofiteu l'oportunitat. Ja ens estem acostant al final del vídeo i ens queda entendre com va funcionar l'avaluació i la promoció de l'alumnat d'aquests grups. Actualment, l'article 13 de l'Ordre 38/2017, on es regula l'avaluació en ESO i batxillerat, indica que l'avaluació és contínua i el professorat prendrà com a referent per a l'avaluació els criteris d'avaluació específics del programa. Així mateix, les decisions sobre promoció de l'alumnat, és a dir, passar de curs, s'adoptaran atenent l'assoliment dels objectius de l'etapa i el grau d'adquisició de les competències clau corresponents. També s'ha de tindre en compte que la repetició dins del programa es considerarà una mesura de caràcter extraordinari i es prendrà després d'haver esgotat les mesures ordinàries de reforçament i suport per a resoldre les dificultats d'aprenentatge de l'alumne o alumna. Amb tota aquesta informació sols em queda explicar, pel que fa a l'avaluació i tractant de ser el més sintètics possible, que l'alumne o alumna promocionarà de curs en convocatòria ordinària quan hagi superat tots els àmbits i matèries cursades. I en cas de convocatòria extraordinària quan hagi superat tots els àmbits i matèries cursades o tinga avaluació negativa com a màxim en un àmbit, en el cas de l'àmbit de caràcter lingüístic o social, o en l'àmbit de caràcter científic i matemàtic, o en l'àmbit de llengües estrangeres i o en una matèria més, en una o dues matèries, etc. I també és cert que hi ha possibilitats de promoció de forma excepcional i les teniu així escrites, però el millor seria no arriscar i treballar fora. I una volta acabem tercer de PEMAR, què podem fer? A quins curs promocionen? Doncs el més normal seria continuar amb el programa de reforç de quart d'ESO, o com es coneix comúment el programa PR4, tot i que també podeu tornar a l'itinerari ordinari. A més, tot i que encara no és el moment de titular, m'agradaria comentar un fet que sé que preocupa a les famílies i a l'alumnat dels programes de reforç, i és el de la titulació. Molts teniu dubtes de si es pot aconseguir el títol de graduat en ESO mitjançant aquests programes i quines repercussions o diferències hi ha respecte d'aconseguir-ho per la via ordinària, i la resposta és ben senzilla: cap.
No hi ha cap diferència, el títol és exactament el mateix. Ens habilita per a poder continuar els estudis tant cap a cicles formatius de grau mitjà com per a batxiller i fins i tot ens permet poder presentar-nos a oposicions on el requisit mínim siga el títol de l'ESO. Ara bé, la recomanació sempre des dels departaments d'orientació acadèmica i professional acostuma a ser orientar l'alumnat cap a una formació professional una volta finalitzem l'ESO. I vull que pensem i que siguem realistes, perquè si ja venim presentant algun tipus de dificultats acadèmiques al llarg de l'escolarització, tal volta el batxiller no siga la millor opció per a nosaltres. I amb això no vull desil·lusionar-vos, perquè el nostre sistema educatiu ens permet, a través de diferents itineraris, desenvolupar-nos al màxim. I, de fet, ens permet arribar fins als estudis universitaris, tant a través de la via del batxillerat com a través de la formació professional. I com sempre explica l'alumnat dels instituts on he treballat, amb dues vies ens permetran assolir el cim de l'educació representat com una muntanya, sols que una d'elles serà més dificultosa i escarpada, com és el batxillerat, i l'altra serà més suau, tot i ser més llarga, com és el cas de la formació professional. Encara que si penseu que el millor és fer el batxillerat, jo us animo a intentar-ho i treballar ben fort. No sabreu si podeu fins a que no ho feu. I si després no funciona, doncs sempre podem buscar nous camins. Sols em queda comentar un fet, una idea important. No penseu que una volta esteu en el programa, la vostra inscripció és definitiva, ja que igual que se us ha proposat per a estar en el programa, se us pot proposar en qualsevol moment per abandonar-lo, si l'equip docent considera que no s'estan donant les condicions de treball, interès, actitud i esforç que s'han d'exigir a l'alumnat que forma aquests grups. Així que no us relaxeu, perquè no us van a regalar res. Heu de treballar, perquè la capacitat la teniu, i ara sols heu de seguir demostrant que també teniu l'actitud. Es tracta de promoure la cultura de l'esforç. Treballeu i segur que ho aconseguireu. I amb aquestes dues idees arribem al final d'aquest vídeo. Espero que us hagi sigut útil i que hagueu entès en què consisteix el tercer de PEMAR i les possibilitats que us ofereix. Si teniu dubtes, us deixo a la descripció del vídeo alguns enllaços on podeu trobar més informació sobre el programa. O bé, podeu deixar-me les vostres preguntes als comentaris del vídeo i tractaré de contestar-vos el més aviat possible. Moltes gràcies i fins al proper vídeo. Recordeu, si us ha agradat i us ha sigut útil, subscriure-vos al canal i fer clic a la campaneta per rebre notificacions. També em podeu trobar a Twitter en @canalorientat i en Instagram com a canalorientat. Moltes gràcies a tots i totes i fins el proper vídeo. I no oblideu fer bondat.